Clar, en el cas de Sueca era curiós perquè Sueca ha sigut un poble valenciano parlant. Jo me'n recordo que en eixa època encara en l'escola es parlaven els mestres, que eren també mestres de Sueca i eren valenciano parlants, i molts es coneixies de veure-los pel carrer. Algú venia a comprar a la botiga dels meus pares. Dins la classe, la llengua vehicular era el castellà i hablábamos todos así, pues don Vicente, yo no entiendo la ecuación. Però després eixies de l'aula, te'l creuaves pel corredor o en el pati i li parlaves en valencià, però quan entraves dins de l'aula automàticament la llengua vehicular era el castellà. Era un poc absurd perquè érem tots de Sueca, era aquesta època en la que els mestres eren del poble, no? Una diferència que he notat jo, un poc, diferències per les llengües que estudiem, no? Jo he estudiat castellà, llenguatge, que diem, valencià i anglès. Jo no donava anglès, jo no vaig donar francès, jo vaig donar directament anglès. Aleshores, una cosa que sí que ve que tenien en comú un poc els mestres de valencià, o les mestres, i els d'anglès, és que eren de mitjana molt més joves que els que donaven llenguatge, que solien ser més majors i d'altre rotllo, no? Però després hi ha una altra cosa també diferent en la metodologia, i és que, per exemple, el llenguatge que donaven en castellà era tot com molt antic, a nivell de contingut. Vull dir, era molt de sujeto, el verbo, el predicado, vinga a analitzar oracions, no? I l'assignatura de llenguatge era sempre analitzar oracions, sempre tota la vida analitzant oracions. En valencià, en canvi, no. Jo recordo que l'assignatura de valencià, perquè ja en tercer de BUP no, perquè ahir crec que tenies l'optativa de literatura, però en l'assignatura de valencià sempre en el mateix llibre anaven, diguem, 3 conjunts temàtics: llengua, literatura i després sociolingüística, que és una cosa que el llenguatge en castellà mai s'arribava. Sempre tenies l'assignatura de literatura, que era la Celestina i sempre el rotllo i després el llenguatge, que era analitzar oracions, però mai se parlava de sociolingüística, que això és una cosa que els profes de valencià sí que em molava. L'assignatura de valencià m'agradava perquè en aquest aspecte ha estat la llengua com més realment vinculada a la societat, a lo que és la vida, no? Perquè tu en la vida no parles amb la gent de sujeto, verbo, objeto, predicado, ni complemento, régimen, però sí que pots tenir converses sobre com conviuen les llengües, no? I en aquest aspecte el valencià, al ser també una llengua, dic moderna, en el sentit de l'ensenyament, és relativament molt moderna. Aleshores, clar, jo crec que s'ha d'investigar molt més en sociolingüística en valencià que en castellà. Clar, el castellà és una llengua amb 400 milions de parlants, quins problemes de sociolingüística va tindre el castellà? Clar, les llengües minoritàries sí que tenen un poc minoritàries respecte a una llengua que parlen 400 milions de persones, i sempre és molt més sensible a aquesta cosa, no? Al mateix temps, clar, quan t'expliquen la sociolingüística, al final no deixa de ser també parlar de tolerància. Aleshores crec que de retruc també t'estan parlant d'altres coses que no tenen a veure només amb la llengua, sinó també amb la convivència, no? La veritat és que a mi l'assignatura de valencià m'agradava, però per això, pel que et dic, perquè se feia comentaris de textos. Quan en castellà no se feia això, en valencià ja feien comentaris de textos. Aleshores no era només aquesta part que he tingut més el llenguatge en castellano de gramàtica i sintaxi, sinó que en valencià se combinava també un poc el raonar. Se t'ensenyava un poc també a través del comentari de textos, de la sociolingüística. Me'n recordo que comentaven textos de Sanchís Guarner. Aleshores, clar, estaves aprenent llengua sociolingüística, però al mateix temps també estaven ensenyant-te a raonar, no? En realitat era més moderna i innovadora el sistema pedagògic, però per una qüestió també de lògica. No estic dient que el valencià sigui més guai, simplement si se comença a impartir en els anys 80 i pico, el professorat és més jove, les tècniques pedagògiques són altres i el castellà en aquest aspecte s'ha quedat antic. Jo no sé ara com ho donen. En referència a la llei d'ús i ensenyament del valencià, clar, que havien de complir tant la docència com Canal 9, com els mitjans de comunicació públics, jo crec que els que realment han complit han sigut els mestres. Són els que han complit amb la llei, vull dir, és que és intachable. Ells han complit la llei, han fet el que diu la llei. La llei, en canvi, Canal 9 no ha complit la llei per la que se crea i per la que havia de fomentar l'ús del valencià, no? Perquè Xatel era algunes coses en castellà, altres en valencià, vull dir, era un poc caòtic. En aquest aspecte jo crec que els mestres de valencià, que sempre a voltes tenen la sensació que estan tan putejats i tan mal, collons, s'haurien de plantar davant l'espill i dir, que ho hem fet de puta mare, Vull dir, també que a voltes toca un poc pegar-se una palmadeta a l'esquena i veure que ells han complit la llei i que han fet el que se'ls ha demanat, ho han complit. Damunt, amb molts entrebancs. Vull dir, complir una llei
a la que estàs obligat a fer-la, però damunt és que haurien de fer que és vetllar pel compliment d'aquesta llei, damunt el putegen per a que complisques la llei, que se suposa que ells han de fer que tu complisques i damunt l'estàs complint, és molt loco, però té collons la cosa, que així ni tot ho han aconseguit. Jo crec que tampoc és bo que sempre estiguem en el rotllo de defensors de la llengua, lluitadors per la llengua, no? Perquè això és una cosa un poc d'un misticisme ahí. No, aquesta gent complís la faena per la qual se li paga, que ja és molt en este país avui en dia fer la faena, complir la faena amb la que per la que t'estan contratant, que això no ho pot dir moltíssima gent, Con la qual cosa jo crec que són complidors, vull dir, professionals. Són professionals. Si avui en dia se pot parlar de professionals, són els mestres. Els mestres i damunt els mestres de valencià sí que vas ficar-los una aura un poc més romàntica per totes a voltes els entrebancs que es posen, que així i tot encara ho complixen.